havia una vegada uns nens que volia i una nena va anar en bicicleta i se va fer pupa al genoll. I després els nens van anar al pediatre a que li posessin yeso. I aquí havia un nen que estava constipat perquè cada dia bevia zumo. I aquí hi ha un nen que un dia el nen va anar a jugar a la pilota i va vindre el pediatre i un dia quan va vindre el pediatre se va posar bé. I un dia el nen va anar a jugar amb la pilota i va passar un cotxe, el bebè va pixar per la carretera i el bebè que s'estava fent gran va anar al pediatre i la pilota ja la van deixar al balcó. Aquí n'hi ha la crida d'ella que era per anar amb la bicicleta i aquí n'hi ha una flor que era aquesta flor quan estava enconstipat aquí. Conta. Hi ha una vegada un nen que estava corrent i el nen que estava content s'ha quitat la lupa i aquest núvol Què més? Què més tens aquí? Hi ha de sota la taula. Molt bé. Hi ha unes nubes que estan... Hi ha núvols. Està ennuvolat. Nubulats i números. La passen noms s'ha acabat. Molt bé. Vinga, ja. Què hi havia, carinyo? Què tens? El què, carinyo? Treu la mà de la boca, que si no, no t'entenc. I després vam fumar. Molt bé. I ja està. Perfecte. Había una vez una mariquita, ya estaban ballant i un gos ja estava dormint i ha dit no i una nena volia dir sí. Molt bé, la teva història. I ara, a veure... Ho tenim tots per escollir. Vinga, Mercè Gurà, ara tu, la teva història. Jo vaig fer un ús. Estava plogant i després vaig agafar el pluc i després vaig llegir un conte i després vaig dinar i després me vaig fer un petó. Molt bé, m'agrada molt la teva història. Ja. El nen estava a la piscina i havia dit molt bé. Després havia plantat amb la seva família i havia un gos que estava mirant un llibre. Molt bé, m'agrada molt la teva història. I la teva, José? Pues que tengo un bebé, una escuela y un bebé y un janilla. Molt bé. I l'Alba? Y había una bolita que bailaba con el y
Ara. Havia una vegada estos bebès que va pintar abans de la cama ha fet el ples i van anar a classe. Per què? Què més? Una casa. Mhm. Estaba lloviendo, pero hay un calcetín negro y Per què? porque la mamá y se va a enfadar. Molt bé. I què més tens aquí? Aviam. A un saludo. Mhm. Què més? Aquestes són tres. Mhm. Una pintura. Vermella. Estava a l'espai mirant un llibre. Després havia anat a una pilota, anar a la piscina, havia nedat molt bé i es havia posat enfadat. Molt bé. A veure, Basti. Hi havia una vegada una família i el més petit la plorava perquè volia anar fora perquè volia, després va fer sol, després va dibuixar i després va menjar. Molt bé. I hi havia una vegada un nen que volia agafar una flor i després volia agafar un regal i estava a punt de ploure i li va donar 3 petons. Molt bé. I el Tean? Jo va veure el millor i va veure això i havia 2 maçons i va anar i sentar i jo estava i anava a l'escola. Sí. Anava a l'escola? Molt bé. I havia una vegada un astronauta amb una nena i que callava i que va caure neu i que la nena i que un extraterrestre es va trobar a una flor i l'extraterrestre va anar al cul·li. Molt bé. Paula. La pilota i el nen jugava a la piscina. I què més? Mhm. I la piscina Estava plovent? Molt bé. Hi havia una vegada una família que va anar a una festa d'aniversari i després una de la família va anar a l'autisme i després d'anar a l'autisme es va rentar les ulls perquè les tenia molt brutes. A veure, perquè feia bé. I després se'n va anar a dormir. Llavors, després es va despertar al matí, llavors se'n va anar a veure els arbres del jardí i li va fer un petó a la seva mare. Molt bé. Vinga, Albo, t'explica la teva història, carinyo. Què tens aquí? Digue'm què tens. Què tens? Enfadat. Està enfadat el nen? I per què? Porque necesitaba jugar. Molt bé. Què més tens? Que estava enfadat. Una escola. Molt bé. Un pati. Què més? Una escola cava.
I què més tens? Què més tens? Què li passa a aquest nen? Que estava molt autista. Per què? Porque estaba muy autista y no quiere jugar. I què més tens? Que yo estaba jugando. Falta por aquí una nena que puede jugar el pati, al columpi y al tobogán y a casa. Molt bé. Ja estàs? I aquí què hi ha? Això és el pati, no? I aquí, què tens aquí? Ui, està ennuvolat. I què plou, neva? Què està fent? Plou o neva? Neva. Neva, estava nevant. Molt bé. Doncs ara l'Omar. Què tens, Omar? Un xonet. Què més? Fem. Molt bé, molt maca la teva història.